I per els pobles solien tindre un puesto que anava la gent a passejar, els joves... Anàvem allí, en estiu anàvem allí i en hivern pues al cine. Clar. Al cine anàvem, no teníem ningú puesto per reunir-se, anàvem al cine. Anàvem al cine i, com jo sempre he anat en el novio raere, i ma mare venia a buscar-nos així, en lo que era del xufero, la paraixa del xufero, ahí venia ma mare a buscar-nos. A mi i a ma cocina i als dos novios. Al móvil li donava, entonces el novio, claro, li donava una ràbia, però és que des de Nazaret, hasta on vivia, anava mitja hora caminant. Anava a bon tros. Nosaltres veníem, la carretera era com entonces, carretera de terra, i uns clots que quan plovia, uns xarcos. Nosaltres veníem en botes d'aigua i a l'entrada de Nazaret allí darrere n'hi havia un canyar i allí se deixaven les botes d'aigua i se posaven sabates. Ah, jo ho sabia. Per no entrar al poble en botes d'aigua o totes les sabates totes empolsegades. Allí se deixaven les botes o les sabates velles. I la carretera aquella, al principi, mon pare i un altre veí la varen asfaltar. Que li digueren a l'alcalde de la Punta, li digueren, mira, que les xiquetes van, pobretes, i apleguen a Nazaret fetes un asco. I digueren, mira, si voleu vosaltres arregleu-ho. I entre mon pare i un altre veí, en el carro duien arena i duien grava i ells l'arreglaven la carretera. Després ja l'asfaltaren, però molt més després. Però primer l'arreglaven mon pare i l'amic. Perquè la joventut aplegàrem a Nazaret en condicions. Perquè n'hi havia cada xarco i cada clot que en hivern aigua i en estiu pols. I nosaltres fem això, duiem en una bolseta, duiem sabatetes, mones, i quan aplegàvem allí a Nazaret, en un canyar que n'hi havia, allí en el canyar se deixaven les velles i se posaven les botites o les sabatetes que tinguérem. Jo hem vist fotos, unes sabates precioses, dic, els camins que hi havia, com les mantenien tan netes, però això no sabíem, ni idea. Per almenys nosaltres fem això. Nosaltres se canviàvem allí i deixàvem dins del canyar, deixàvem les botes. No se les tocava a ningú, claro. Mira. Jo he sentit parlar així que hi havia gent que deia que els nòvios anaven al Pont d'Astilleros, per exemple, a passejar. No sé si vostè ho haurà viscut, això, o igual és... No sé si és anterior o posterior, realment. Al Pont d'Astilleros? Al Pont d'Astilleros, sí. Que per ahí passejaven els nòvios. És fàcil. Igual és anterior, pot ser, perquè jo crec que parla castany inclús. Nosaltres anàvem tots els diumenges al cine. Això sí. Al cine, n'hi havia dos cines, després també anàvem a València. Els diumenges al cine. I a passejar, la veritat és que en estiu, allí al Mar Azul, n'hi havia ball, anàvem allí. Quan fent la fira de Xoliol, que també n'hi havia d'això per ballar, com se dient, entonces n'hi havia, no recordo ara, de les falles i tot això. Sí, com les carpes? Sí, no eren carpes, era tot a l'aire, però no recordo com se dia. I anàvem allí també a ballar. A mi és que m'agrada molt ballar. I el meu home no li agradava xer ballar. No, vaja. Jo és molt habitual, sí. I dic, i tu per què venies al Mar Azul si no t'agradava ballar? Ell feia balla perquè per no deixar-te soles, però saps que no m'agrada fer, però no haver vengut al Mar Azul, que allí era per ballar. Sí. I on anaven al cine? On anaven al cine? Al Grau. Estava al cine Levante i també anàvem a València. Ja quan estàvem un poc millor, ja en vez de quedar-se en el Grau, en el Grau n'hi havia dos cines, estava el Levante i el Lírico. Allí n'hi havia dos cines, en la mateixa avinguda al port. Però després ja agarràvem el tramvia, que entonces era tramvia, i se anàvem al centre. Perquè entonces el novio no aguantava dos pel·lícules. I se anàvem a veure una pel·lícula d'estreno. Que segons si acabava molt tard, a mitjà pel·lícula jo feia, jo tinc que estar a les 10 a Nazaret. I feia, veig tu ta mare, i lo siento, però tenim que estar a les 10 a Nazaret. Moltes vegades se deixaven mitja pel·lícula perquè jo a les 10 tenia que estar allí, ma mare m'ho esperava. I segons quan es començava la pel·lícula, o si era la pel·lícula llarga... O sigui, el Grau com anàvem des d'aquí? Des d'ací anàvem en autobús, en tramvia, antigament en tramvia. En tramvia. En estiu el tramvia duia xardinera, que m'encantava. Sí, tenim alguna foto. Xardinera, m'encantava. I pegava la volta allà en el Mar Azul. Sí.
estava l'estacioneta esta que n'hi ha ahí, per ahí Pont d'Astillero, l'estacioneta que n'hi ha, Sí, clar. i se venia, duia el personal de València a la platja, perquè teníem una platja preciosa, Sí, és una llàstima. i la platja mos se la llevaren. Això sí que hi ha fotos, Una platja divina, Impressionant, mare meva, una meravella. divina, divina, una arena bueníssima. Sí, sí. I la platja la llevaren. Barata res, mos digueren que mos donarien, no sé, el parque, no sé el que, a canvi, però res. Com la platja, res. Ja. No recordo quin alcalde va ser el que vingué així, va fer diverses reunions i al final la lleva. Jo crec que aquestes persones, quan tenen ja programat una cosa, però moltes reunions que facis, Ja. ells ja tenen programat. Te deixen parlar, Clar. te deixen que t'expresses, però ells ho tenen allà. Jo, això és el que pense.